Xbox. Fa dies que hi penso. Crec que he trobat una manera efectiva de resoldre la fam del món. I si... Oh, merda, ja se m'ha oblidat el que estava dient. Terra a la vista! De pressa, arrieu les veles! Què li passa a aquest flipat? Se li va l'olla! Oh, parleu un dialecte que no entenc! Jo, amic vostre! Jo, Cristòfor Colom! Ah, vens per llogar l'habitació! Caram, ja saben el meu idioma! Aprenen de pressa, aquests indígenes! Doneu-me les vostres possessions en nom dels reis catòlics! Que bromista! Benvingut a casa, Cristòfor! Ah, vaja, ja us he conquerit! Ha sigut més fàcil del que em pensava. Estimat diari, d'aquí poc me'n sortiré. Fa molt que em preparo per aquest moment. Crec que estic a punt d'aconseguir l'autofel·lació. Escolta, s'han acabat els preservatius. Sortiria més a compte comprar uns guants de làtex per rentar els plats. N'estic tip del Colom. Tot el dia tafanejant amb aquests maleïts prismàtics, saps què? Què, ara què? Hi veus alguna cosa amb aquest coi de prismàtics, Colom? Què hi veus ara, Colom? Ara veig un dinosaure petit de plàstic. La meva miniatura de tiranosaure. La tenies tu! Però com hi ha anat a parar allà dins? Doncs... Hola, Cristòfor! Com va el dia? Atureu-vos, salvatges! Aquest sofà acaba de ser requisat! Ara pertany als grans reis catòlics! Ah, sí? Caram, ja el volen? Però si està ple de cremades de por... de cigarros! I no us mogueu! Les rajoles senars acaben de ser confiscades! No teniu dret a trepitjar-les! Camineu per les parelles! Mira, Cristòfor, t'hem passat per alt que ens hagis encomanat la pesta negra! Sí, t'hem passat per alt que et passessis per casa amb malles! Som molt liberals, però que ens espoliïs la casa, això no t'ho passem! Habitants del nou món, com a bon espanyol solucionaré aquest petit conflicte tal com em van ensenyar al meu país! Faré una migdiada i quan em desperti espero que s'hagi solucionat! La nevera està requisada! Aparta't! No ho entenc. Si semblava tan maco. Observin els salvatges en el seu hàbitat natural. Quan vaig arribar, es devoraven els uns als altres. Però gràcies a mi, ara són gairebé persones. Els hem reclòs en una reserva pel seu propi bé perquè no sobreviurien en el món exterior. N'estic fins als ous. Ens podran requisar el comandament de la tele. Ens podran expropiar la videoconsola. Però no ens podran arrabassar mai... El porno d'internet. No, imbècil. No ens podran arrabassar mai la llibertat. Sí, ja, però el porno no el tocarà ningú, oi? I aquí, al darrere d'aquesta porta... Escolteu, nois, què hi ha darrere de la porta? Res especial. Aquí hi ha... Tones d'or! Hi ha tones d'or! Sí. Or? Doncs confiscat! I aquesta rata gegant també! Confiscada! Yay! Bé, per fi sols! Per cert, ahir va venir algú demanant per l'habitació per llogar. Ah, sí? I qui era? No ho sé, pregunta-li al senyor Colom. Però si se l'ha cruspit la rata! No, el senyor Colom, la nostra mascota! És la puta! Continuará.